Adrià ja les vaig presentar la meva exposició. La meva exposició és Dubai. Aquest és el president que es diu Mohamed Al-Malkouf. Aquest és l'hotel més car del món. Aquesta és la palmera que hi ha cases i pàrquings. De fet, aquesta és la moneda i el bitllet. Aquí és on està situada. La capital és Abai. L'idioma és àrabe, el país Emirato Árabe, primer Mohamed Al-Malkouf, superbien 4 milions, resistents 11 MS, poblacions 2.238.400 n'hi ha. La moneda es diu diram i la comida és variós. Aquest menjar es diu hummus, aquest durum, el pa de marró, d'àrabe i falafel. Aquest és el desert que estava. Això és d'on estava abans Dubai. Aquí també. I aquí està la bandera. I aquí és on està situada, la bandera. Aquest és el pis més gran de Dubai. Aquí, aquí. I aquí és Parlament. I espero que s'agradi.